quadrar. Puntualitat extrema del Nàstic, que a 3:15 ha respost a la cita convocada per part del Reus Deportiu. Diu Carreras que mai ha jugat al Municipal del Baix Camp i admet la importància d'un Reus Nàstic, però tampoc vol que això es converteixi en una pressió afegida pels futbolistes. Precisament avui els deien als jugadors, no condiciona mai el partit que has jugat abans pel que t'has d'enfrontar, i a la inversa, no condicionarà mai el resultat que fem contra el Reus per encarar després el partit de l'Sporting, perquè són partits totalment diferents, un rival totalment diferent, amb un camp diferent, inclús nosaltres amb jugadors segurament diferents. Un Carreras que ha conversat amistosament amb López Garay, que mesos enrere afrontava l'últim derbi encara com a futbolista. Serà el primer cop que tots dos viuen el partit des de la banqueta. Pues un partido bonito para todo el mundo, para los espectadores sobre todo, para lo que es la ciudad de Tarragona y la ciudad de Reus especial, por supuesto, lo sabemos, todos los derbis en las ciudades que sean tienen un matiz especial y aquí no dejan de tenerlos, y a partir de ahí aún quedan días para prepararlo bien, para intentar llegar a las mejores condiciones posibles, como digo yo, y que los chicos puedan estar en disposición de competir de tú a tú al rival que nos enfrentamos, que es un buen rival, ¿no? Mentre Carreras no descarta que Joan Gaztañaga debuti dissabte, cap dels dos entrenadors s'atreveix a fer una porra. Això sí, afirmen que la millor cara d'un derbi es viu sobre la gespa, no pas fora d'ella. Lo millor del futbol, lo millor és jugar. Després entrenar. Periodista no sé quina alçada està, però lo millor és jugar. I bueno, jo no tinc cap dubte. Cap, ni una. Nada, cogeta. La verdad que lo mejor del fútbol es el futbolista, como dices. Ahora, el otro lado, sufres, yo creo que más. Serà el tercer clàssic territorial de la història, segona divisió. El curs passat, el Nàstic va caure per 1-0. L'últim triomf grana a domicili va ser l'any 2014.